La mou Marcel Esgrau. Cap a Guillem López, la passada cap a Íñigo Barrenetxe, entra dins l'àrea, busca la passada cap a Rodrigo Piloto, es gira, xuta! Gol, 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 de l'Atlètic Club Escaldes, pilotant la victòria, Rodrigo Piloto, que no s'ho ha pensat, controla, es gira, busca espai pel xut i la pilota al fons de la xarxa. Rodrigo Piloto porta 9 jornades marcant i avui no podia faltar el gol i, a més, dedicatòria a algun familiar, abraçada a la graderia. No sabem si és, és la seva mare, doncs dedicatòria per la seva mare. El primer gol, aquí veiem la passada de Marcel Esgrau, com Guillem López l'ha deixat per Íñigo Barrenetxea, la controla, dona la volta i amb cama esquerra cap a dins. Doncs el 14 ja 15, l'1-0 de Rodrigo Piloto, nou jornada de futbol amb la Lliga Multisegur Assegurances, amb aquesta 20a jornada, Batjana, esperant el xiulet de l'àrbitre. Els diu als jugadors que han d'estar fora de l'àrea. El porter que ha de tindre com a mínim un peu sobre la línia. I va Batjana! Gol, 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 de Batjana, que empata pel carró i es tapa els ulls. També mirant a càmera, empata el partit. Un minut després, doncs amb 2 minuts pràcticament, tenim 2 gols, havia marcat l'Atlètic Club Escaldes i en una següent jugada, doncs, pèrdua de pilota, Batjana ha estat objecte de penal i el mateix Batjana que posa l'1-1 al 17 de partit. Batjana que ha enganyat a Saúl Gràcia, per tant, torna a estar també estirat a terra per si buscaven fer el servei per baix. Veiem a Chechu Meneses i també a Guillem López. Xiularà el col·legiat. I va Chechu Meneses, el pal, Guillem López! Gol, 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 de l'Atlètic Escaldes, jugada de carambola, com si fos el billar, la falta de Chechu Meneses, que s'estavella el pal, el refús del caça. Guillem López, que era l'altre jugador que volia executar la falta, aquest no perdona i envia la pilota al fons de la xarxa, marcant el 2-1. En aquest cas també ha tocat el pal, però el